Ràdio Ciutat de Tarragona aixeca el taló de la nova temporada, carregada de novetats. Cada matí, el Bon Dia Tarragona. La informació amb Marina Pérez. I els protagonistes, en Ricard Laot. Les tardes les passem junts al carrer Major de les 8 ràdios de la xarxa, al Camp de Tarragona. Amb l'Eduard Virgili. I també amb el senyor Ramon. Cada tarda, de dilluns a divendres, de 4 a 7. A la nit, no apaguem els llums. Ens anem al Nau de Golfes. No et perdis el nou Late Night radiofònic. El Nàstic segueix jugant a Ràdio Ciutat de Tarragona amb les transmissions dels partits de cada jornada. I l'anàlisi al Com ho veus, el podcast setmanal del Nàstic. Amb Antoni Pinilla i el Carles Cortés. Arrenquem la tercera temporada de Podcast City, la plataforma de podcast ciutadà amb més d'una vintena de podcast i premis pels més escoltats. I encetem Podcast Studio, la primera productora de podcast corporatiu després de 7 anys, liderant el sector del podcasting al Camp de Tarragona. I és que Ràdio Ciutat de Tarragona és més que una ràdio.